Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. Comencem per tu, com te dius? Dària. Dària. I Dària, què vols per a Nadal? Jo vull unes sabates i una Barbie. I tu com te dius? Nil. Nil. I Nil què vol per a Nadal? Per ajudar el papa i la mama a granar. Així vols cosetes per a casa per ajudar-los. I tu com te diuen? Àlex. Àlex. I Àlex, què vols per a Nadal? Un dinosaure d'Àlex. I només això? La. O vols més coses? O més això. Només això, demanes poquet, no, llavors? I tu, com te diuen? Sheila. Sheila. I què vols per a estos Nadals? Una tablet. Una tablet. I què vols fer en aquesta tablet? Perquè la que tenia abans me se va trencar. Així expliquen els xiquets i xiquetes del campus Sol Solet de Tortosa tot allò que volen per Nadal. Algunes de les coses que han demanat són les tradicionals nines, dinosaures i fins i tot graneres per ajudar la família en les tasques de la llar. Els més petits han visitat aquest dijous al matí les instal·lacions de 21 Ràdio i Canal 21 Ebre. Han jugat, han participat i han gaudit de com funciona la ràdio i la televisió local de les Terres de l'Ebre.